Regina, Montserrat, on enterràveu la sardina? Jo a la Font dels Ocellets, al darrere del quartel del grup, cap amunt. Més amunt. Més amunt, passant la I diagonal. pujant més a la amunt. dreta, Sí. que hi havia un escampat molt gran, hi havia una font, La Font dels t'anaves, Ocellets. barrenaves allà amb aquella font que sortia una aigua boníssima i després jugaves allà, enterraves la sardina o l'espina de la sardina i jugàvem allà les criatures. Això era una cosa particular. Cadascú anava per lliure i... Per lliure, amb la seva família i amb els veïns i veïnes i amics i amigues. Exactament. Una festa particular, Era una festa cívica, sense tradicional. fer maleses, ni trencàvem res, ni No. res. Vale, però una festa tradicional, malgrat el Carnestoltes, estava prohibit. No era Carnestoltes, no Era, era. clar, és al final del Carnestoltes. No, Però- al final No ha no. començat Sí. encara. L'enterro de la sardina és al final. Serà el proper dimecres, i avui és dijous gras. Enterrarem la sardina el proper dimecres, perquè s'enterra el Carnestoltes. Vale, con el Carnestoltes no... No estava barrejat. Era el Quaresma. Això era una protesta contra el Quaresma. Sí. No volíem Quaresma. Enterràvem la sardina perquè la sardina és peix. I com que el Quaresma es comença ara, els divendres, està prohibit menjar carn. En teoria, l'Església prohibeix els divendres menjar carn. Llavors enterràvem la sardina perquè enterràvem el peix i continuaven menjant carn. Era una protesta. Molt bé, L'enterro de la sardina era una protesta. Protestaven contra la Quaresma. molt bé, molt bé. No és així? Sí. No era del Carnestoltes, no. Però que era una cosa laica, no tenia res a veure amb la Iglesia. Bueno, d'alguna manera protestàvem. Què passa? Que com eren crius i fèiem una festa i era la gent del poble i feia poc que havia acabat la guerra, els capellans no van dir res. No deien res. Però us ho passàveu bé. Oh, i tant! Doncs anàvem a jugar. Anàvem a jugar. Nosaltres no en teníem de quaresmes ni de res. Només sabíem que anàvem a jugar el dia d'enterro de la sardina. Allà a Terrassa era molt maco. Ens Era ajuntàvem molt divertit. els crius del barri i allà trobàvem tota la gent com nosaltres. Però sobretot érem crius de cases, no d'escoles, de casa. Tots barrejats. Molt bé. Bueno,